Te'n vas molt ràpid, quan t'hi deixes un gabinet, un vaset així decorat, i tot allò com si acabaves de fer el menjar fa un moment, no? Entonces, algo va ocurrir que va fer que se'n van anar, i no van tornar. I això, per qüestions del temps, una casa que no es cuida, que ve l'hivern, plou, tal, no es manté, al final acaben sorrant-se i tot el que està en la casa se queda sellat. Això en arqueologia és raro que ocorrisca, perquè normalment nosaltres trobem dos tipus de jaciments. Uns en els que quan se'n van tranquil·lament planificant, això m'ho deixa, això m'ho enduc, tal, el que puc dur, i li considera de valor, m'ho enduc, el que no té valor, ho deixa, tal. O la segona opció és que no se'n van, i per tant, quan la casa està molt vella, la tiren, lleven tot el de valor, la tiren, i tornen a construir damunt, millor. Entonces, els jaciments que no s'abandonen, normalment el moment anterior està trencat per el moment posterior. I el moment posterior trenca el moment posterior. I al final l'únic moment que tenim és l'últim. ¿Vale? Així hem tingut la sort de que en aquell moment ho tenien tot allí, se'n va tindre que anar, es va tapar, se va quedar allí un record. Anys després venen la gent del món islàmic, se fan allà les seues estructures i tal, i no toquen això, perquè possiblement altres parts sí que les afecten, perquè és molt estable, perquè si t'han terra per a quan matar allà, o si t'han pedres per a fer. Estos del barranc de Gàfols van fer una reconstrucció. No dic que això ho tinguem que fer així, eh? Bueno, tampoc estaria no estaria mal, eh? Seria un motiu de visita. Però bueno, més o menys, estem parlant d'això. Bueno, seria un bon reclam turístic, eh? Una gran visita d'allí. Una cabreta. El temps dirà. El cas és que al voltant de l'allà, jo ho comentava abans de xerrar, que volem tornar, clar que volem tornar, perquè l'excavació, sobretot la Mater, acaba. I al costat de la escala pot continuar i s'ha de pressió en la roca i per més ceràmiques pot continuar. Podem trobar el muret, podem trobar... Bueno, moltes coses. Bueno, a nivell de la policia,